al cim del món, on millor, per enlairar el pensament doblegat entre braços indolents i genolls esparracats d'arrossegar la pena. El gest, però, conté la sintonia telúrica que germana breus instants la carn amb la pedra, mitjançant el tacte flonjo i efímer d'una nova arquitectura a l'equador dels núvols anomenada vida.